Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine, Telesafor i Així Estem, ja saben, aquest espai segur que l'identifiquen. Estem en Ambra Llibres. Per tant, sabran per on anirà el tema que anem a tractar avui, perquè anem a parlar de literatura i anem a parlar d'un nom propi important, Rafa Gomar, escriptor, però també té la seva vessant docent, i anem a parlar d'aquesta figura literària, Rafa Gomar, perquè tenim diversos motius. Una, que acaba de treure ja calentet el seu últim llibre titulat Vidres en la moqueta, però també volem parlar de la seva trajectòria perquè fa a premis, reconeixements. Un dels últims, el Premi Soler i Estruc amb l'obra Dissabte Jazz. També hi ha un altre motiu, és el Premi Grupo Radio Gandia en la categoria de Cultura. Així és que, ja saben, aquesta gala que tindrem el pròxim 8 de novembre en el Teatre Serrano per a reconèixer pues, la trajectòria de persones com puga ser, en aquest cas, Rafa Gomar. Així és que, si parlem de Rafa Gomar, ell havia d'estar així amb nosaltres. Rafa, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, abans de res, enhorabona per tots els premis literaris, per aquests reconeixements i també de fer menció a ese, en la categoria de cultura, el Premi Grupo Radio Gandia. Esperat, ha sigut una sorpresa i suposo que satisfacció i agraïments, no? Efectivament, satisfacció i agraïment i també ha estat una sorpresa molt, molt agradable i inesperada totalment, perquè no ho sabia, clar, com és lògic. I tampoc m'ho esperava perquè tampoc sabia que estava com a candidat. És a dir, que tot ha estat una sorpresa completa, absoluta. Perfecte. Clar, perquè vostè podria dir que ja està acostumat a reconeixements, a premis, per dir-ho d'alguna manera, perquè la seva trajectòria literària és llarga i molt productiva. Vostè ha tractat diversos gèneres literaris, com pugui ser, bueno, narrativa en general, tenim poesia, contes, també ha fet traduccions, està lligat directament al grup Saforíssims. L'activisme literari el porta vostè en la sang. Sí, perquè des de fa molt de temps estic molt preocupat per la llengua i la literatura del nostre país i jo crec que des de sempre he procurat fer d'activista pel que fa a la cultura nostra. Mm. Un dels últims premis, tinc així, es diu el Premi Soler i Estruc d'enguany del 2019 amb l'obra Dissabte Jazz. Roser i Enric són els noms dels protagonistes, no? Què ens conta en esta obra? Es tracta d'una novel·la curta en la qual diguem que té l'estructura de carrusel, és a dir, la protagonista ix el dissabte de matí de sa casa i va trobant-se en tots els personatges pel carrer, com podria ser qualsevol poble i qualsevol lloc. I a poc van, diguem, integrant-se dins del mateix dissabte, perquè tot passa el dissabte, la seva vida personal i la vida que trobem en cada un dels personatges en els quals ella ensopega quan va pel carrer. O sigui, que pot ser pues, situacions que podem viure qualsevol de nosaltres, però multitud de personatges, però tot això amb música de jazz. Què significa tot això amb música de jazz? Simplement es tracta de... Jo crec que el jazz, per la seva manera de ser, per les seves característiques, concorda molt en el tema de la novel·la, que està fet a base d'harmonies que no en tenen, no? A voltes trencant l'harmonia i a voltes una harmonia que funciona, no? Que va a poc fins a fer una obra completa, no? I a més, ahir dins d'esta novel·la hi ha unes segones oportunitats per donar tant a la protagonista Roser com a l'altre protagonista més important, que és Enric. Perquè en realitat els protagonismes són tots els personatges que ixen. Però al final del dia, és a dir, al final del dissabte, els dos van a un concert de jazz i aquest concert forma el colofó de tot el que es transmet a través de tota la novel·la. Crec que en aquesta edició dels premis que estic comentant, Soler i Estruc, crec que són 36 obres originals que es van presentar. Em sembla que sí, si no 36 o 38, però vaja, per ahí estava. S'esperava vostè la possibilitat de guanyar o una convocatòria competitiva?
sempre que presenta un premi... Espera guanyar. Espera guanyar, té la possibilitat d'espoilar. El que passa és que és tan difícil que sempre et reserves un poc l'emoció, no? Perquè sempre ha de guanyar una persona sola de tots els que es presenten. Sí. I n'hi ha diversos estils, diversos arguments i tal. Guanyar un premi honest, uno, és molt difícil. Però, efectivament, quan un es presenta és perquè té ganes de guanyar i pensa que pot guanyar. I clar, comentava jo abans, vostè ja té una llarga trajectòria pel que fa a reconeixements, premis, obres premiades, per exemple, en diferents gèneres literaris. Pel que fa a la novel·la, tenim En blanc i negre, Rin, Andròmines, que va obtenir el Premi Octubre Andròmina de narrativa, però després també hem de parlar d'un dietari, com és Donato, 2.27, finalista de l'edició número 7 del Premi Jerome Martorell de Gandia. Premis sempre són ben rebuts i dona una espenta, no?, a continuar treballant, encara que si no hi hagués gaire premis suposa que continuarà escrivint, però són agraïts els premis. Sí, en aquest sentit són molt agraït perquè és una motivació per a continuar. I a banda, per a un escriptor, com normalment, almenys jo trie els premis que també publiquen l'obra premiada, sí, perquè publicar, a pesar de que n'hi ha molt bones editorials, no és tan fàcil tampoc, perquè hi ha molta gent que escriu i normalment les editorials tenen unes línies i a voltes escrius bé però no els interessa. Vull dir que això és una combinació que un premi també soluciona, perquè a voltes, sí, clar, guanyar és difícil, però si guanyes, normalment publica una editorial i això fa que el llibre isca i tu ja t'oblides, perquè jo mentre tinc el llibre dins del calaix sempre estic retocant i això és un problema. Això sempre solen comentar els escriptors, que això de retocar, arriba un moment que uno té que dir, pare ja, perquè si no se passaria la vida retocant. Sí, això és així, perquè en realitat, escriure és reescriure, almenys des del meu punt de vista. I arriba un moment que n'hi ha entre amor i odi, perquè estàs fart ja, però jo reconec que encara que passi un mes o dos dins del calaix, si la tinc ahir i no he guanyat i no m'han publicat, sempre torne a altra volta a veure què passa per ací i per allà, i molt, molt maniós en el tema este. Rafa, estàvem parlant de Dissabte Jazz, una novel·la curta, narrativa curta, però conte, poesia. Molts gèneres literaris, en quin podrien dir que se sent vostè més còmode o en tots? Jo em sent molt més còmode en la narrativa curta. I en realitat els gèneres que van des de la poesia a la novel·la, tots aquests gèneres que n'hi ha entremig són els que més m'encanten, m'agraden. Però clar, he fet de tot, llevar de teatre, que a pesar de que també vaig ser jurat del Premi de Teatre d'ací de Gandia durant 5 anys, però llevar de teatre sempre he escrit tots els gèneres, tots els altres gèneres, perquè també he fet contes, he fet dietaris, he fet novel·les curtes i novel·les llargues, vull dir tot. I això com es fa? El controlar tots els gèneres literaris, perquè cadascú té les seues normes no escrites, però d'alguna manera... Com es fa? A base de llegir, llegir, llegir o també formar-se? Jo crec que és llegir i formar-se, però de tota manera l'escriptor sap, almenys jo, si tinc un argument determinat, jo que no sóc de distàncies llargues, perquè a mi les novel·les així molt gruixudes no... Com que no? Com que no? No, i perquè el meu temperament és més de coses curtes que no de llargues, però cada escriptor té una manera de... Sí. De funcionar. Aleshores, segons l'argument que jo vaig manejar, dic, això no pot ser molt llarg, o això ha de ser més llarg. O en el tema de contes és un altre tema, perquè el conte és un gènere que té unes característiques molt concretes i sí que des del primer moment, si vull fer un conte, si veig un argument per un conte, ahí sí que el ritme, la manera de tractar els personatges, la manera és totalment diferent a la novel·la curta i a la novel·la llarga. Aleshores, tu has de saber davant d'on estàs, no? De quin gènere vols fer.
Això només sap fer qui controla la matèria quan ja tens una idea i dius això és un conte. Això perfectament només es fa quan uno sap exactament el que sap. Comentàvem, poesia, conte, narrativa, i en este cas, jo no sé, nous projectes, està preparant vostè... Hola. Bueno, no estareu en directe, Bueno, estem així entrevistant en el magazín. Mercè Climent. Hola, què tal? Com esteu? De paso. De paso, sí. Pues havien quedat en Rafa, però es veu que vos sabeu en darrere. Així estava jo parlant d'ell per a comentar-vos un poc, perquè Rafa té molta trajectòria i molts reconeixements i volíem repassar amb ell aquesta producció literària tan extensa. Jo crec que he vingut en el moment oportú perquè així porté ben calenteta la pròxima novel·la de Rafa Gomar. La pròxima, Vidres en la moqueta, que acaba d'eixir. Ara mateix, calenteta. Esta és la prova que es portes. Lletra Impresa és l'editorial que portes, Mercè, amb Juli. Vosaltres aposteu per qualitat, no? Sempre, per qualitat, per autors novells i també consagrats, i en aquest cas hem apostat per un autor consagrat del tot. Pues, en el teu permís, ens quedem en esta prova i que ens ho conte. Molt gràcies, Mercè. Adéu. Bueno, així tenim, caleteta, Vidres en la moqueta, de Rafa Gomar, que és l'últim llibre en lletra impresa. Què ens conta Vidres en la moqueta? Vidres en la moqueta és una novel·la que, bàsicament, l'argument és que tres matrimonis se'n van de creuer des d'Amsterdam a Estrasburg per el Rin. I allí es troben a un protagonista que li diuen Racim, que és cambrer i massatgista, i vaja, allí és, i a banda, és una novel·la que també podríem dir que és de viatges, perquè també per totes les ciutats per on van són descrites, i després allí dins del vaixell passen coses importants, interessants, que jo crec que caldria llegir-la per a poder tirar endavant. I una cosa, Rafa, com sorgís aquesta història, Vidres en la moqueta? Vidres en la moqueta fa temps que jo ja l'havia escrit en un principi, però és d'aquestes novel·les que tenien el calaix, que com he dit abans, i que han anat retocant i retocant i retallant perquè al principi tenia, diguem, era massa densa, però a poc vaig anar acurtant-la en el sentit de perfilar molt millor els personatges i també la trama. I això a poc ha anat conformant el que avui en dia és Vidres en la moqueta. Bueno, pues así de ser, pero menos abrim un poquet la gana per a llegir este Vidres en la moqueta, que així la tenim calenteta, demà mateixa ja estarà en les llibreries, Vidres en la moqueta, de Rafa Gomar, editat en lletra impresa. Faltaran més obres, no?, per publicar, suposo. Sí. Això, el camí és llarg encara. Sí, jo crec que sí, perquè jo escric tots els dies, pràcticament, perquè ho necessite i perquè m'agrada, no? Per tant, encara tinc bastants coses allí en la taula i continuo fent i tenint idees per a fer-ne més. O sigui, el que passa és que no, ara m'he deixat una mica la poesia, ja fa temps que me la vaig deixar, m'he deixat un poquet a banda els contes, però també continuaré fent novel·les i curtes o llargues, i contes també tinc un altre llibre mig embastat, i com no, els dietaris, que ja vaig per el quart i ara estic també quasi acabant el quart, a veure quan el trauré. Qualsevol dia inesperat es torna a obrir la porta de la poesia, qui sap, no? Clar, això no se sap, perquè el que passa és que en l'actualitat estic molt més abocat a la narrativa que no a la poesia, però continuo llegint de molta de poesia, perquè a mi m'agrada molt. Això, ja que estem, anem a fer aquest consell, que és important llegir, llegir i llegir. Siga conte, siga poesia, siga novel·la, lo important és llegir i viatjar, no? Jo crec que sí, perquè a banda cada gènere té una manera de narrar i una manera de dir i de perspectives diferents. Jo crec que és un gran error que la gent és, diguem, monopolitza la lectura en solament novel·les, perquè tant els contes com els dietaris, com el silogisme, com poesia, com teatre,
provoquen sempre una perspectiva distinta. I això vol dir un altre tipus de llenguatge i un altre tipus de mirar la realitat. I jo crec que si soles... Això no vol dir que la novel·la no ho faci, no? Però jo crec que el lector normal hauria d'ampliar el seu ventall de possibilitats en diferents gèneres per a no empobrir la literatura, perquè si no soles estem en un gènere determinat, que és la novel·la, i en uns gèneres dins del mateix gènere, històrica, policiaca, i la resta de la literatura, que és molt ampla, està molt abandonada, i jo crec que això no pot ser. El ventall és molt, molt ampli, afortunadament, en el món de la literatura. Rafa Gomà, de posar el punt final, recordar, el pròxim dia 8 de novembre es veiem en el Teatre Serrano, no? Allí estarem puntuals per a replegar ese premi del Grupo Radio Gandia en la categoria de cultura, que suposa que... No sé si ja s'ha preparat el discurs. No sabia que hi havia discurs, però no, no me l'he preparat. No. Però suposa que agraï més, no? I pues, continuar esta trajectòria literària que li dona tantes satisfaccions. Pues sí, més o menys faré això i veuré com... Abans ho preguntaré al personal, a veure per on va l'assumpte i, efectivament, si he de fer algun discurs, me'l prepararé. Ja. Però, en principi, agrair i a tot el jurat, que no sé tampoc qui és, i sobretot estic molt satisfet perquè això és una gran sorpresa i tot ha vingut alhora. Ara, en un moment, vull dir, en poc temps, paf, ha sigut el premi de Soler i Estruc, el premi, que no és un premi, però és per mi sí, que és Vidres en la Moqueta, i després l'altre del Radio Gandia, que això no m'ho esperava de cap manera. Molt bé, Rafa Gomà, moltes gràcies, enhorabona, gràcies per també a Lletra Impresa, de la mà de Mercè de Juli, que es porta en aquesta prova que demà mateixa ja estarà en les llibreries Vidres en la Moqueta de Rafa Gomà. Enhorabona, gràcies per aquest llibre, enhorabona pels premis i a continuar pues, fent-nos disfrutar en pàgina rere pàgina. Moltes gràcies, Rafa. Gràcies a vosaltres. Posem el punt i final des d'ací, des d'Ambra Llibres, ja sabem, tornem a parlar de literatura. Ací tenen Vidres en la Moqueta, que ens acaben de portar des de l'editorial Lletra Impresa, que està caletet demà en les llibreries. Aquest llibre, Vidres en la Moqueta, de Rafa Gomà. Per aquesta part, no res més. Ens acomiadem des d'ací, des d'Ambra Llibres, en la ciutat de Gandia, i ens esperem en el pròxim magazín, ací a Telesafor.